s'ha inaugurat el Xemica. L'antiga fàbrica de plàstics torna a obrir les portes ara com a complex d'equipaments per als veïns del camp de l'Arpa del Clot. El servei que més destaca és el de biblioteca. Bueno, yo antes iba a Sagrada Familia o a San Andreu, pero ahora que han abierto esta biblioteca me parece que me voy a tener que aproximar más aquí, más cerca. Jo, a més, soc usuària de les biblioteques i les dues que hi ha més a prop, la veritat és que a mi m'agafaven a meitat de camí o a una o l'altra, i ara aquesta la tinc super a prop de casa, o sigui que em va perfecta. Estupendo, estupendo todo, me agrada. Estábamos deseando de que hubiera estos equipamientos aquí. S'anomena Caterina Albert, disposa de més de 2.700 metres quadrats i és la primera de la ciutat amb servei d'autoprèstec. Però el projecte del Xemica inclou més serveis. Aquí fem alguna cosa més que una biblioteca. Aquí hi ha un edifici que és una antiga nau industrial, on no només hi hem posat una biblioteca, sinó que a sobre hi ha una escola bressol que la vam obrir l'any passat, i després hi haurà aquest espai associatiu. Per tant, aquí és un punt neuràlgic del barri. Aquest espai associatiu serà la seu de l'Associació de Veïns i Comerciants del Camp de l'Arpa i de l'Esbart Sant Martí. Precisament aquesta entitat ha estat una de les principals animadores de la festa amb què s'ha celebrat la inauguració dels equipaments. Han representat el Ball de l'Os, que revisa una antiga tradició de la Catalunya Nord. També hi han participat els Falcons de Barcelona, que han presentat alguna de les seves noves figures. I el clown Pep Callau, que acompanyat dels Pep Psicòlegs, ha fet gaudir amb el seu espectacle d'animació als més petits del barri. Els veïns s'han acostat en bon nombre a l'estrena del Xemica, i és que en tenien ganes. Aquesta era una reivindicació de fa anys. Suposa un gran pas endavant, una millora substancial aquí al Camp de l'Arpa, cosa que no hi havia fins ara. Ara tenim un equipament digne pel barri que és. Ser capaços d'inaugurar un centre com aquest, jo crec que ens ha de donar satisfacció i orgull a tots nosaltres. L'Ajuntament ha invertit gairebé 4 milions d'euros en aquests equipaments, però el projecte no s'ha enllestit. Encara s'ha d'acabar la residència i el centre de dia per a la tercera edat, que estaran a punt el 2015.